Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, molt bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició de la Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, en aquest dimecres 16 de desembre, en una recta final d'un any, aquest 2020, que segur que no oblidarem per l'impacte de la pandèmia, i en un any en què els hospitals han estat, sens dubte, també un dels escenaris principals, un dels protagonistes principals de l'actualitat informativa. Per això, avui al Tarragona 100% hem convidat el director de l'Hospital de Santa Tecla de Tarragona, el doctor Xavier Uliac. Doctor Uliac, molt bon dia. Hola, bon dia. Com està a dia d'avui l'Hospital de Santa Tecla? Quina és la situació actual? La situació actual és de que estem en una relativa calma, tensa. Tenim encara pacients, bastants pacients a la UCI hospitalitzats per Covid, a part dels que no són Covid, i la planta d'hospitalització convencional amb xifres baixes ara de Covid. El que ens preocupa és veure les xifres i les dades que estan apareixent dels darrers dies, perquè això ens pot orientar cap a que no hem deixat encara aquesta segona onada i ja en els propers dies ens pot arribar una demanda intensa de pacients amb problemes derivats del Covid. De moment, doncs, la unitat de cures intensives està amb un tant per cent d'ocupació que es pot resistir, per dir-ho d'alguna manera, però preocupa el futur de les properes setmanes. De fet, és que resistim el que sigui, perquè estem amb ocupacions per sobre del 100%. És a dir, portem ja bastants dies amb ocupacions de 110, 115, 120%. Tenim un cert marge utilitzant espais no habitualment dedicats a la UCI, amb els equipaments que són necessaris, però realment de Covid ara en tenim pràcticament, dels 9 llits que tenim nosaltres de forma estable de la UCI, tenim 8 que són Covid. Déu-n'hi-do, que això és un tant per cent. Doncs, per tant, hi ha més casos de Covid a les UCIs que no amb altres patologies. Sí. Ara tenim, avui, dades d'aquest matí, tenim 12 pacients hospitalitzats a la UCI, dels quals 8 són Covid. I la nostra capacitat teòrica és de 9. El perfil dels pacients de Covid ha canviat des de l'inici de la pandèmia el passat mes de març. D'això se'n parla força, però no sé si en un cas, per exemple, pràctic, com el de l'Hospital Santa Tecla, vostès han notat un canvi de perfil amb el pas dels mesos. Amb les xifres que nosaltres movem és molt difícil de poder donar una sentència clara de que si ha canviat el perfil. El perfil habitual que la primera onada i que bàsicament també veiem en aquesta segona onada és bastant similar. Són pacients ja de determinada edat, predominantment del sexe masculí i amb alguns factors afegits d'una certa efectes que poden afavorir-ho, com són la diabetis i alguna altra cosa. Bàsicament aquest és el perfil: home, d'edat avançada i diabètic. Les dades són negatives? Les dades generals de Catalunya, hi ha hagut un canvi de tendència, hi ha un nou repunt. Vostè creu que, per exemple, s'ha de canviar, i això és un tema de debat que està sortint aquests dies, s'ha de modificar tota la planificació, totes les previsions que es feien de cara al Nadal, de cara a aquestes festes? Si fos pels sanitaris, probablement hauríem de tornar a les situacions de major confinament, perquè el que ens ha demostrat que és més eficaç per contenir aquesta situació de pandèmia són els confinaments. Quan més fort és el confinament, menys possibilitat hi ha de que la pandèmia s'expandeixi. Per tant, si fos per nosaltres, l'ideal seria el màxim nivell de confinament possible. També entenem, i per tant això ja entra dintre dels debats que no ens toquen a nosaltres, també entenem que el país ha de tirar endavant, que l'economia no es pot enfonsar, perquè la salut no solament depèn del sistema sanitari, sinó que depèn també de que la gent pugui menjar, de que la gent pugui tenir accés en altres situacions que no solament sigui el sistema sanitari. Ja ha dit que seria l'ideal, no? Segurament tornar a una situació pràcticament com la de març i abril, el confinament total, però tenint en compte que això, com vostè mateix diu, és molt difícil, creu però que sí que aquesta flexibilitat que s'ha apuntat en les darreres setmanes cal fer algun pas enrere en vista d'això, de la situació que tenim a dia d'avui damunt la taula? El que més preocupa són les... perquè realment és on veiem ara que s'està
escampant més la pandèmia són les relacions socials, bàsicament les relacions familiars o d'amistat. I ara ens ve a sobre les festes de Nadal, que tots ja ho sabem, i això probablement és un còctel molt perillós i molt explosiu. Per tant, les mesures, jo crec que també hem de pensar que la nostra societat ha de madurar en aquest sentit, o ha de ser prou madura en aquest sentit, i de que la conscienciació de que les situacions de risc ara es produiran en les relacions aquestes, en les relacions socials i familiars, que vol dir això, els dinars o els àpats de Nadal, vol dir anar a prendre alguna cosa i tal, aquestes són les situacions de més de risc. Per tant, quan més les minimitzem, i per nosaltres seria l'ideal, minimitzar al màxim aquestes situacions que són les de màxim risc. Uh-huh. Apel·la a la responsabilitat, igual que fa una setmana en aquest programa i en aquest estudi també ho feia el president del Col·legi de Metges, el doctor Sergi Boada, la responsabilitat de la ciutadania, perquè veient algunes imatges aquests dies per la televisió, no sé si vostè, doctor Uliac, també s'esgarrifa. Evidentment. S'esgarrifa i pensa que no anem bé? Quan veus aquestes imatges, evidentment, veus que hi ha fragments de la societat de que no està responent amb responsabilitat. I aquesta seria la clau, no? Que tothom fos prou responsable per saber el que ens estem jugant. Clar, veient a més la comparació amb altres estats europeus, no? Les decisions que estan prenent aquests dies, Alemanya, els Països Baixos, fins i tot França, que es flexibilitza però que també està pensant en possibles noves restriccions. Clar, tenint en compte que nosaltres estem desescalant, entre cometes, no sé si resulta una temeritat, fins i tot això comparant-ho amb la resta d'Europa. Evidentment que ens preocupa molt. Ens preocupa molt veient el que estan fent els altres països, en els quals les dades són comparables a les que nosaltres tenim i que ja estan prenent mesures molt dràstiques cara a aquestes properes setmanes. A un hospital de dimensions mitjanes, com és l'Hospital Santa Tecla de Tarragona, com l'ha canviat aquest 2020? Què ha suposat a nivell d'organització interna? Hem hagut de canviar moltes coses. Hem hagut de canviar circuits, hem hagut de canviar mentalitats, hem hagut d'adaptar-nos, però això jo crec que ja habitualment no estem acostumats, però hem hagut d'adaptar-nos a molts canvis i sobretot a canvis constants. Jo moltes vegades ho he anat explicant amb les reunions que fèiem a l'hospital de manera continuada durant el període aquest de la primera onada especialment, de que el que ens servia un dia probablement l'endemà igual no ens servia. Per tant, tots ens hem tingut que posicionar d'una manera de màxima flexibilitat organitzativa i fins i tot, et diria, mental. Una malaltia nova, una malaltia desconeguda, que no sabíem fins i tot des del punt de vista terapèutic com abordar-la, ens ha implicat i ens ha obligat a anar prenent decisions i anar canviant les nostres decisions contínuament i anar adaptar-nos contínuament a les realitats que anàvem veient. Aquest canvi de decisions encara es produeix avui? És a dir, o ha estat més una qüestió dels primers mesos i ara, per dir-ho d'alguna manera, ja ho tenen tot més organitzat? Ho tenim més organitzat. Des de tots els punts de vista estan més organitzats. Tenim més organitzats els circuits, coneixem millor la malaltia, coneixem millor els mecanismes de contagi i de transmissió, tenim més equipaments de protecció personal, que aquesta era una de les grans preocupacions dels nostres treballadors. Per dir-ho d'alguna manera, l'estem normalitzant en el dia a dia de l'hospital. Uh-huh. I a nivell de xifres, en aquest 2020, per exemple, de pacients en Covid, quines dades tenen? I d'altres pacients que segurament també, clar, han passat per les instal·lacions de l'hospital. El que és l'activitat global de l'hospital, amb xifres absolutes, ha caigut un 15%. L'activitat comporta activitat urgent, que és la que ens accedeix a via de les nostres urgències, o bé la programada, que diem que normalment és a través de les consultes externes que programes una intervenció. Bàsicament, la disminució d'aquesta activitat, d'aquest 14% que estem per sota del que portàvem l'any passat, és expenses de l'activitat programada. Les urgències, també hem vist un canvi substancial de les urgències. Han baixat molt les urgències, però bàsicament expenses de les urgències banals. Això, diem-ne, que és de les coses que pensem que estan benvingudes, perquè moltes vegades també, apel·lant a allò de la responsabilitat, veiem que es fa un ús no prou apropiat dels dispositius d'urgències de manera sistemàtica. I durant les èpoques de l'onada pitjor de la pandèmia, aquest mal ús dels serveis d'urgències, la veritat és que s'ha corregit força. Uh-huh. I estem amb xifres de lo que són urgències 25-30% per sota del que fem habitualment,
que és una xifra molt important, molt significativa, i de lo que és l'activitat normal, doncs això, el 14-15%. Bàsicament, expenses de lo que és la cirurgia programada. Això vol dir que, clar, molta cirurgia programada, moltes intervencions programades no s'han pogut fer, no? I aquí respon a aquest 15% de baixada de descens en l'activitat. Exacte. Per l'altra banda, com que hi ha hagut menys activitat ordinària, també és cert que hi ha hagut menys gent que ha entrat en les nostres llistes d'espera. Per tant, hi ha entrat menys gent, hem operat menys, però les xifres, diguem-ne, dels temps d'espera que tant ens preocupen a tots, són les mateixes aproximadament que teníem en aquestes dates de l'any passat. Uh-huh. És a dir, que es mantenen les llistes d'espera, però això no sé si vol dir també, de retruc, que potser hi ha diagnòstics que es poden fer més tard del que es feia abans. És a dir, perquè hi ha gent que precisament no accedeix al sistema sanitari per precaució, per por o per altres raons. Ho noten, això? Això ho hem detectat. Especialment en patologies oncològiques i determinats tipus d'urgències, urgències cardiològiques, jo crec que són els dos punts que ho hem detectat més, que la gent ha tingut por d'accedir al sistema sanitari, un pànic a vegades fins i tot desmesurat sobre el que és el propi Covid, i ha provocat que ens arribessin patologies oncològiques o cardiològiques amb unes etapes que habitualment no passaven en altres èpoques. I el personal com està? El personal sanitari? Metges, infermeres, saladors, en fi, tothom. Com està després de nou 10 mesos ja de pandèmia? Jo crec que té un cert esgotament físic i esgotament emocional. El desgast emocional de les primeres setmanes i els primers mesos va ser molt important en tots els col·lectius de l'hospital, des del personal mèdic, el personal d'infermeria, auxiliar, de neteja, manteniment. Ha sigut un desgast important emocionalment, perquè hem d'afrontar les pors i ens hem de posar en primera línia davant d'aquestes pors. Per tant, això és molt dur. A més, davant d'una malaltia que ja ho he dit abans, de que no la coneixem gens i que l'hem anat coneixent a mesura que hem anat atenent els pacients. I a més, amb una mortalitat important, significativa. Uh-huh. Falta personal a tot arreu? Suposo que també falta personal a l'Hospital de Santa Tecla i en general a la xarxa sanitària i social de Santa Tecla. De quines xifres estaríem parlant? És a dir, quin seria l'objectiu que voldria tenir el director de l'Hospital Santa Tecla de cara a les properes setmanes, als propers mesos? El col·lectiu que estem ara tenint més problemes és el col·lectiu d'infermeria. Hi ha poca personal d'infermeria i penseu que, a més, també els treballadors de l'hospital es poden posar malalts o s'han d'aïllar de tant en tant perquè han estat en un contacte estret. Per tant, tenim unes plantilles en les quals hi ha molts treballadors que estan de baixa. I no és fàcil, no és gens fàcil trobar treballadors en el mercat. Per tant, aquí és un dels punts que més ens preocupa. El personal mèdic també, determinades especialitats també, però especialment el col·lectiu d'infermeria. I no és possible trobar-ne amb facilitat? O el que falta és també un perfil professional especialitzat en determinades àrees? Primer, que la formació... Clar, és a dir, si nosaltres ara poguéssim accelerar la formació del personal d'infermeria o del personal mèdic o del personal de les UCIs, doncs ho podríem fer. Si ho poguéssim fer, doncs seria fantàstic, però clar, necessita el seu tempo i no és possible. Per tant, no és fàcil reclutar més personal. I després, perquè a més, les àrees que tenim més necessitat són les àrees de més complexitat, que necessiten un cert nivell d'expertesa que no tothom el té. Uh-huh. Nosaltres, a la primera onada, que vam deixar de fer tota una sèrie d'activitats programades, com comentàvem abans, vam desplaçar aquest personal que deixava de fer aquestes activitats més ordinàries cap a les àrees que vivia pitjor la crisi. El que passa és això, que aquest personal no té l'hàbit de tractar el malalt inestable, com és el malalt de la UCI, o el malalt de gravetat, com és el malalt Covid, que està hospitalitzat. Per tant, aquesta mancança que vam viure a la primera època ara encara s'aguditza més, perquè ara estem fent l'activitat normal i hi ha poc personal i poc personal expert. Clar, i aquest és un problema estructural que no només afecta l'Hospital Santa Tecla, sinó que afecta en general a tot el sistema. I per tant, és difícil o impossible trobar una solució. Ens barallem entre nosaltres. Si em permet l'expressió, han d'anar fent pedaços? Han d'anar posant pedaços? Bueno, anem fent el que podem i intentant que les coses importants no es vegin afectades. I ens anem
barallant pels professionals entre els nostres, entre els diferents centres. Recuperant el que dèiem fa un moment de les intervencions programades aquest any i que finalment no s'han pogut fer, de cara a l'any vinent, quines previsions tenen? Creuen que poden anar recuperant, entre cometes, el temps perdut, o que fins i tot de moment, mentre les dades i les xifres de la pandèmia són les actuals, això és molt difícil de preveure? És que és molt difícil de preveure. Nosaltres encara tenim la incertesa de si, perquè quan va passar la primera onada, durant un temps es va decidir des de la regió sanitària que determinats centres hospitalaris de la regió no fessin activitat Covid i es va concentrar en l'Hospital de Sant Joan de Reus i en l'Hospital de Joan 23. I quan va tornar quan va aparèixer aquesta segona onada, aquesta proposta es va desfer. L'objectiu de la proposta era bàsicament poder mantenir precisament això, que poder recuperar certa activitat quirúrgica. No sabem si aquesta decisió que es va prendre quan va acabar la primera onada es tornarà a prendre ara, per tant podrem tornar a un hospital sense Covid. I en tot cas jo crec que l'escenari més raonable serà que conviurem amb Covid i sense Covid al llarg del 2021 i que haurem de fer l'esforç que estem fent també aquest últim trimestre d'intentar conviure les dues activitats. Que no es vegi afectada les llistes d'espera, que jo crec que ho hem aconseguit, no tenim pacients fora del que es coneix el departament com temps de garantia que el propi sistema sanitari dona per determinades patologies, no tenim pacients ara fora de garantia, i a la vegada seguir mantenent els pacients que tenen Covid o d'altres patologies, òbviament. Vostè no seria partidari com a director de l'Hospital Santa Tecla de repetir doncs aquell període de temps en què l'hospital va ser hospital no Covid perquè tot es va concentrar, com deia vostè, en els dos hospitals més grans de Tarragona i de Reus? Jo crec que això vindrà molt determinat pel volum de pacients d'aquesta segona o tercera onada, que encara no sabem si estem en una segona allargada o una tercera onada. I això jo crec que serà la decisió que haurà de prendre qui li toca, i nosaltres evidentment, com sempre fem, doncs farem el que se'ns dicti. De cara a les primeres setmanes de gener, o en fi, o de cara ja de la manera en fi, als propers dies immediats, perquè s'havia parlat molt de que la tercera onada podria arribar just després de les festes de Nadal, però en fi, segurament alguns, més enllà de que l'expressió tercera onada sigui correcta o no, podem dir que la tenim aquí a la cantonada. Han previst alguna cosa especial? Han hagut de modificar alguna planificació o estan modificant sobre la marxa planificacions per les properes setmanes tement això, un augment de casos de Covid? Doncs no, encara no. Nosaltres estem una mica a l'expectativa. És cert que ara ens venen unes setmanes en què el que és l'activitat programada decau absolutament. A partir del dia 20 i pràcticament fins al 10 de gener, del 20 de desembre fins al 10 de gener, tenim 20 dies en els quals el que és l'activitat programada queda a mínims. I per tant ara difícilment podem desescalar coses durant aquests períodes de 3 setmanes que tenim per davant. Evidentment estarem molt vigilants a el que passi, perquè si s'han de prendre decisions que afectaran, ja serà a partir de la segona quinzena de gener, de tipus organitzatiu, doncs estarem durant aquests propers dies a sobre per fer la determinació que calgui. Aquest hivern no parlem de la grip, ho hem fet durant molts anys, però clar, aquest any que tenim el coronavirus, la Covid-19, ens hem oblidat de la grip, però no sé si precisament també dintre dels hospitals, metges i infermeres parlen entre ells o hi ha aquesta sensació de dir, bé, i encara podem tenir casos de grip, que moltes vegades es compliquen, que a més es poden confondre amb la Covid-19. Per tant, no sé si el que altres anys ha estat aquella onada de Covid de la qual els mitjans de comunicació en parlaven perquè afectava també l'atenció primària i els hospitals, aquest any la temen o no? La grip aquest any, la nostra previsió és de que hi haurà dos factors que faran que hi hagi poca incidència. Un, perquè la gent s'ha conscienciat molt i s'ha vacunat, més del que habitualment se vacunen, i segon, perquè les pròpies mesures de protecció que serveixen pel Covid i que tots prenem, serveixen també per la grip. Per tant, és difícil enguany preveure que hi hagi una propagació del virus de la grip important. Altra cosa és que hi ha patologies, pacients amb patologies cròniques, com són els malalts de malalties pulmonars obstructives cròniques, que en les èpoques del fred s'aguditzen i que acaben moltes vegades necessitant hospitalització i fins i tot també UCI. Però el que és la grip en si, probablement aquest any veurem molt poca grip.
Afortunadament. La campanya de vacunació de la grip sembla que ha funcionat, això està clar, com a mínim pel que fa a les dades. Veurem després els efectes. Però parlant de vacunes, i la vacuna de la Covid, a vostès com els afectarà? Doncs nosaltres farem el que ens diguin quan ens ho diguin. I els hi han dit o no? No ens ho han dit. El que sabem és bàsicament a través de la premsa que és immediat el fet de que es començarà a distribuir entre les poblacions de risc, que són les de la tercera edat, especialment els que estan hospitalitzats o en residències, i el personal sanitari, però no sabem encara, no tenim ni dates ni tenim informació concreta sobre tot això. I tenen personal preparat o caldrà afegir més personal, com ha dit també el Departament de Salut en els darrers dies? El que és la vacunació per la població en general, probablement es necessitarà un reforç a la primària novament, que una bona part de l'epidèmia també ha recaigut sobre la primària. Segurament que es necessitarà un reforç per poder abordar totes les vacunacions a tota la població al llarg dels propers mesos. Anem acabant, doctor Ullà, que aquest ha estat sens dubte el principal repte que ha hagut d'assumir un hospital com el de Santa Tecla, i en fi, m'imagino tots els centres hospitalaris del país. Mai havien viscut vostès, professionals ja amb llarga trajectòria, una situació com aquesta? Jo crec que això ha sigut una lliçó de vida i una lliçó professional. Les malalties infeccioses, tret potser de la sida que va aparèixer als anys 80 i d'algunes grips aviars i coses que han anat apareixent al llarg d'aquestes darreres dècades, però sí que les malalties infeccioses estaven, i les pandèmies, en una societat com la nostra, la societat occidental, les estaven veient com una cosa pràcticament de l'edat mitjana, no? La peste, coses d'aquestes. I per tant, no, ningú crec jo que pensava la possibilitat de que això ens passés en el segle XXI en una societat com la nostra, i amb unes organitzacions sanitàries que jo crec que són potents com les que tenim en el nostre país. No ens ho pensàvem, i en certa manera ha sigut una lliçó de vida i una lliçó professional. I a partir d'aquesta lliçó, l'objectiu o el desig global genèric pel 2021 des del punt de vista de l'Hospital Santa Tecla, quin seria? Nosaltres necessitem, que jo crec que és un problema endèmic de tot el sistema sanitari, un millor finançament. El percentatge del producte interior brut que dedica a sanitat al nostre país està per sota de la mitjana europea. Per tant, necessitem més finançament per tenir un sistema sanitari més robust i més potent, i evidentment això en la quota que toqui per la nostra organització. I això vol dir finançament bàsicament per personal? Per tot, per personal, per formació de personal, per infraestructures, per tot. Ens hem trobat, i això ens ho hem passat una mica de puntetes, però ens hem trobat en la primera onada amb problemes d'equipaments, de protecció, ens hem trobat amb problemes de respiradors que hem tingut que... I totes aquestes coses que s'han corregit, i en aquesta segona onada realment no hem tingut cap problema d'aquest tipus, però sí que és una lliçó també perquè no ens torni a passar, i perquè hi ha altres infraestructures i ens poden passar altres coses en les properes anys que hem de tenir previst i preparat. Per tant, jo crec que hem d'enfortir-ho tot. I parlen de previsió i per acabar, també preveuen fer algunes modificacions internes dins de l'hospital, tenint en compte com vagin les coses, o sense tenir en compte l'evolució que és tan incerta de la pandèmia? Bé, nosaltres ens agradaria poder créixer com a hospital, i tenim alguns projectes de futur de créixer com a hospital, perquè determinades coses ens estan... La pròpia UCI ens ha quedat petita, i això ha quedat evident i està sent ara ben palès aquests dies, i tenim algunes àrees de l'hospital que necessitaríem també que creixessin. Créixer sense sortir de la Rambla Vella. O sortint. Aquest seria el projecte, però més a llarg termini, m'imagino, no? Exacte. Sí. I com està aquest projecte, ja que el planteja? Me l'heu tret vosaltres. Nosaltres, o sigui, sempre tenim idees, i tenim el centre. L'Hospital de Santa Tecla actualment té dos seus: la seu tradicional, que és la de la Rambla Vella, i una seu que ha crescut i està creixent i està morint d'èxit, que és Llevant. Ens agradaria que Llevant poder-ho esponjar una mica i poder ubicar allà altres dispositius hospitalaris que ara actualment no tenim. I aquesta seria una mica la idea, poder créixer en aquest sentit. És a dir, créixer per la banda de Llevant,
perquè difícilment, i per això li he preguntat amb una mica de sorpresa, difícilment l'edifici de la Rambla Vella permet gaires creixements. No? No dona per massa, no. Doctor Xavier Uliac, director de l'Hospital Santa Tecla, gràcies per compartir aquest matí uns minuts amb els oients de Ràdio Ciutat de Tarragona, gràcies per explicar-nos aquesta situació, fer una mica balanç del 2020 i plantejar escenaris de futur de cara, en fi, a les properes setmanes, als propers dies i a tot el 2021. Que vagi molt bé, gràcies també per tota la feina al personal sanitari de l'hospital. Gràcies. Moltes gràcies. Xavier Uliac, que el director de l'Hospital Santa Tecla, avui protagonista del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.